Hola, nois. Avui anem a estudiar o anem a donar un repàs al que serien fraccions equivalents. Bé, primer que hem d'entendre és que una fracció es pot escriure de moltes maneres. Es pot fer de moltes maneres. Anem a agafar una fracció, per exemple, que sigui 2 terços. Aquesta és una fracció maca. Algú em diu, Toni, doncs fem una fracció de 2 terços. Molt bé, doncs jo agafaré això, agafaré el vermell, al de dalt faré per aquí i per aquí, i això seran 1 terç i 2 terços. Fes-la d'una manera diferent, vale? Doncs jo, per exemple, agafaré 3 i una mica, agafaré 3 i una mica, i em queden 3, no? Doncs això serien 2 terços. I doneu-vos compte que ja he agafat... Ei, perdoneu, ha quedat marxat una miqueta. Perdoneu. Tornen a ser 2 terços. Fins i tot jo podria agafar i dir 2 terços. Molt bé, com que això és 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Com que aquí dintre hi ha 60 quadrets, un terç són 20 quadrets, doncs jo només haig de pintar 40 quadrets. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39 i 40. Això també són 2 terços. I que a ningú se li acudeix afirmar així 2 terços, perquè és una bogeria, evidentment, però també són 2 terços. Jo he agafat el rectangle, l'he dividit en 3 parts i n'he pintat 2. Anem a fer-ho de la forma que sembla més lògica o que podríem decidir que és més lògica. Molt bé, jo vaig a pintar aquí 2 terços i ara ho faré en blaus. I pintaré en vermells. 1 terç i 2 terços. Molt bé. I ja tinc aquí sota, tal com hem dit, 2 terços. Si ho féssim en plan problema, vale, podríem dir que he agafat un pastís i l'he tallat en 3 parts i n'he agafat 2. Què passa si aquest pastís, en lloc de tallar-lo en 3 parts i agafar-ne 2, anem a agafar la línia una mica més gruixudeta, jo tinc aquest pastís idèntic al de dalt, jo tinc aquest pastís que és... Bueno, idèntic no perquè he canviat els colors, Ara sí que ja he canviat els colors. Vaig agafar el... anem a agafar el verd. Jo tinc aquest pastís que inicialment és idèntic, però de sobte agafo el ganivet i el tallo just a la fusta per la meitat. Plam. Oi que tinc pintat el mateix tros? Sí, tinc pintat el mateix tros. Llavors, vol dir que 2 terços és exactament el mateix que 4/600. O jo, per exemple, torno a pintar el mateix pastís que he fet abans, també faré servir altres colors. Per exemple, faré servir el lila, el tallo en 3 trossos,
I ara pintaré 2. Doneu-vos compte que estic repetint exactament el mateix. Doncs jo ara agafo i de sobte el tallo en... Cada tros el tallo en 5 trossos. Tallo això. 1, 2, 3, 4 i 5. Doneu-vos compte que el pastís és idèntic. El pastís és idèntic. Però ara el que tinc són 10 trossos pintats de 15 trossos. Així podria anar fent altres seqüències, potser més complicades, potser més faciletes, però podria anar fent altres seqüències. Podria agafar, per exemple, i tallar cada tros en 4 parts. Agafo el mig, agafo uns altres colors, per exemple, el rosa, que és molt semblant al vermell, I el pintaré de marró. Molt bé, doncs ara, per exemple, jo podria tallar cada tros d'aquests en 4 parts. Com ho faríem? Doncs agafant el negre i jo cada tros el tallo per aquí, així per la meitat i aquí per la meitat. Doneu-vos compte que tinc pintats 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tinc pintats 8 trossos i en total tinc 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. 12 trossos. Per tant, jo puc agafar el pastís, agafar-ne 2 terços. Puc agafar-ne 4 sisens. Puc agafar 10 quinzens. O puc agafar 8 dotzens. I tot això seran el mateix tros de pastís. Són el que s'anomenen fraccions equivalents. Hala, i com farem això sense fer tants pastissos i sense passar-nos tant de temps amb un llapis i això? Molt fàcil. Jo agafo qualsevol fracció i l'escric. Aquí. Jo agafaré el color negre. Per exemple, la fracció 2 cinquens. I ara vaig a multiplicar-la a dalt i a baix pel mateix número, per exemple, per 2. Què em donarà això? Doncs a dalt em donarà un 4, 2 per 2 dona 4. Espera, vaig a fer el per 2 aquí dalt, no serien 4 trossos. Molt bé. I anem a fer 5 per 2 dona 10. Ai, perdó. Perdó. Ja. I això donaria 10. Molt bé. O podria multiplicar-lo per 3. Jo faig això, fins aquí. Ara ho faig per dalt, fins aquí. Faig per 3. Veieu que les multiplicacions són molt importants, I això em donaria 6. 2 per 3 dona 6. I 5 per 3 dona 15. O ho podria multiplicar per 4. Perdó. Els colors em fallen, Veieu? Podria fer per 4. Per 4. Seria 4 per 2, 8, perdó. 4 per 2, 8 i 4 per 5, 20. Ja, passant-me això una miqueta de xulo, ho podria multiplicar per
642. Això no ho fa ningú, No ho fa ningú. Però doneu-vos compte que ho podeu multiplicar exactament pel número que vulgueu. No hi ha un màxim o un mínim. 642 per 2 donaria 4, 8 i 12. Això recordo que són 8. I a baix doncs, seria 5 per 2, 10, 1, 5 per 4, 21, 21, 2, 5 per 6, 31. Jo això no ho faria, perquè clar, també és més fàcil equivocar-me. Sempre és més fàcil multiplicar per 2, per 3 o per 4 que multiplicar per 642. Un nom que és molt fàcil multiplicar, per exemple, i que va molt bé, és multiplicar per 10. Perquè això et donaria 20 cinquantens. O per 100, que et donaria 200 cinquantens, que podeu dir, hola, quins números més grossos. No calen números tan grossos. Però doneu-vos compte que són de molt fàcil multiplicar. De fet, què estem fent tota l'estona? Jo tinc un rectangle tallat en 5 trossos, 1, 2, 3, 4, dels quals n'he agafat 2, i jo el que he anat fent ha sigut, amb el vermell he tallat per la meitat, amb el lila, amb el blau, perdó, he tallat en 3 parts. Amb el lila, desfent, perquè si no serà un garbuix de línies horrible. Amb el lila l'he tallat en 4 parts. Tallo primer per la meitat, amb permís, i altra la meitat, i altra la meitat. I amb el rosa el que he fet, i evidentment no ho faré, és que he tallat en 642 parts, que serien, seria molt, molt complicat de fer, no? D'acord? Doncs totes aquestes fraccions és el que anomenem fraccions equivalents i es fan multiplicar el numerador i el denominador pel mateix nombre. Amb d'altres paraules, quan jo tinc una fracció, 3 vuitens, si jo multiplico aquest número i aquest número pel mateix número, i és molt important que sigui pel mateix número, per exemple, per 7, doncs per 7, em donarà una fracció equivalent. Què vol dir? Que realment és el mateix, és el mateix menjar-se 3 vuitens d'un pastís que menjar-se 21 56cents. D'acord? Doncs espero que això us vagi bé per repassar les fraccions i per fer les pàgines d'avui.